Via Empresa, el mitjà digital dedicat al món empresarial, va guanyar la 7a edició dels Premis Talent Cambra en la categoria de mitjans de comunicació. Una trajectòria encara jove, però que ha crescut els darrers anys exponencialment. Això demostrava la necessitat del sector econòmic català de ser explicat des d'una altra perspectiva. I el que fem és visibilitzar el talent que hi ha, no? I tot el dinamisme. Totalment. I s'ha consolidat en molt poc temps, perquè no sé Ara a l'abril farà 9 anys. Sí. 9 anys. Un creixement que ha anat de la mà de la confiança d'articulistes importants, d'un ús intel·ligent de les xarxes i d'una visió jove, fresca, però a la vegada professional del periodisme i l'economia. No només parlem d'empresa i economia, sinó que parlem d'empresa i cultura, parlem de tecnologia, parlem d'innovació, parlem d'igualtat, parlem de creativitat i al final parlem d'un ventall de temes molt ampli, no? Perquè al final l'economia i l'empresa com el talent està tot arreu. Via Empresa va recollir el Premi Talent Cambra 2021 en la categoria mèdia per mitjà del director del mitjà, Víctor Costa, i el director adjunt del Tot Mèdia, Xavier Grau.